Diuen els experts que el sol cada volta està pitjor i que els primers que s'ha de protegir són els xiquets. Per este motiu ha començat una campanya pionera als col·legis on s'ensenya què és un melanoma, com afecta el sol i com protegir-se d'ell. Els experts avisen també d'un nou melanoma més perillós anomenat de creixement ràpid. Són els xiquets del Col·legi Públic Santa Teresa de València, el primer centre escolar on s'ha iniciat una campanya pilot per protegir-los del temut melanoma, el càncer de pell més habitual. Un expert els ha explicat que el sol és un factor de risc i els ha indicat com s'han de posar la crema protectora cada dia. Per tota la cara, no t'olvides de les orelles. Si us ho acato a picar, i me tinc que ficar una crema de sol molt alta. El sol crema un muntó i me posa gorra sempre. Estem en el període crític de la nostra vida, el més inconscient, el que més depèn dels pares, però el més crític de cara al futur, perquè ara les cremades ara són les que després arriben quan som vellets i comencen a aparèixer doncs, els melanomes, els càncers de pell. Esta iniciativa pionera on participa l'Ajuntament de València i que vol estendre's a altres col·les implica pares i mestres i forma part d'una campanya europea que enguany celebra la seva 9a edició, una campanya que ha permès avançar en la prevenció i el tractament dels melanomes més lleus i detectar una altra classe de melanoma, este que veuen a la imatge molt més perillós. Suposa ja un 30% dels que es diagnostiquen. En principi diries que no té risc de patir un melanoma, però pel contrari, pues, li apareix en la pell una lesió que creix en qüestió de poques setmanes o mesos. Avui també s'ha presentat aquesta pàgina web on es poden anar cita per tal de revisar-se les pigues sospitoses.